L'Ajuntament de Terrassa fa una crida als municipis de tot l'Estat perquè obrin expedients als bancs que tinguin pisos buits. L'alcalde Jordi Ballar convida i anima a la resta de consistoris a avançar per aquesta via que a la nostra ciutat està donant resultats esperançadors. De moment, en un any, 111 famílies han aconseguit reallotjar-se en pisos de fons de lloguer social de Terrassa. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars al sumari. L'Ajuntament de Terrassa s'adhereix a la Declaració Universal d'Arxius. El document reconeix el paper dels arxius en la transparència i en la preservació de la memòria. Les vendes de vehicles segueixen pujant. A 30 de novembre s'havien matriculat prop de 2.150 turismes, un 22,2% més que en el mateix període del 2013. Els tot terreny han crescut un 61% respecte a l'any passat. S'atura el projecte de construcció de la passarel·la de Mútua. Les entitats al·leguen que la inversió hauria d'anar acompanyada d'una millora del servei. L'ampliació d'urgències i el trasllat de consultes externes continuen. El futur del futbol americà català es va donar cita aquest dissabte a Terrassa. Can Jofresa va acollir les finals de la Copa Catalana de Futbol Flag, una disciplina que va agafant adeptes entre els més petits. Èxit també a la quarta edició del torneig de Nadal disputat a Terrassa, al Terrassa Club de Pàdel. 85 parelles hi van prendre part en aquesta competició amateur, però amb un gran esperit competitiu i solidari. Avui Terrassa ha acollit una sessió de treball organitzada per l'Ajuntament i la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca per intercanviar experiències amb altres ajuntaments catalans que també han obert expedients sancionadors a entitats financeres per mantenir habitatges desocupats. L'Ajuntament anima els que no han fet a que es llencin i els ofereix assessorament. En un any, el consistori ha obert un miler d'expedients abans i ha imposat 48 multes, però les entitats bancàries també han obert 28 contenciosos contra l'Ajuntament. El consistori terrassen, però, assegura que està seguint la llei i està lluitant per la dignitat de les persones. Persones que ja ni tan sols perden un pis amb hipoteca, és que estan patint desnonaments per no poder pagar un lloguer. Algunes entitats han cedit pisos buits, però molts estan en mal estat i necessiten reformes. La Blanca Llerena és una de les 111 famílies que han aconseguit reallotjar-se en un dels pisos del Fons de Lloguer Social de Terrassa. El seu es troba a la Cogullada, on hi viu des del mes de juliol amb la seva mare, el seu marit i els seus quatre fills. Paga 150 euros mensuals. Ha patit dos desnonaments. Bueno, el primero fue de mi vivienda por hipoteca, que la perdí porque yo enfermé mucho y mi esposo se quedó sin trabajo. Entonces nos quedamos en la calle, pero allí yo no me pude mover porque estaba mal. Tenía cáncer, un cáncer metástasis y no podía. Entonces fui a vivir a una iglesia, que es donde yo me congrego. Mi pastor me acogió y tal, y luego pues ya de ahí salimos, fuimos a vivir a un piso donde pagábamos un arriendo, pero luego ya él, porque pudo trabajar, luego ya se quedó sin trabajo, ya no tenía ayuda, no tenía nada. Entonces ahí fue cuando otra vez nos pusieron en la calle, pero allí yo ya me moví con la asistente social. El cas de la Blanca s'ha pogut resoldre gràcies a la tasca que des de fa un any està portant a terme l'Ajuntament de Terrassa de la mà de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i l'Observatori dels Drets Econòmics, Socials i Culturals. En aquest temps, el consistori ha imposat 48 multes a bancs i ha obert prop d'un miler d'expedients, 200 dels quals s'han tancat perquè les entitats han cedit els pisos. L'experiència de Terrassa, la primera ciutat en multar bancs amb pisos buits, s'ha sumat avui a la de 15 municipis catalans més que han iniciat aquesta via sancionadora. Representants de 12 d'aquestes localitats han participat aquest dimecres en una sessió de treball per intercanviar experiències i posar en comú tota la informació per avançar plegats en la lluita per garantir el dret a l'habitatge. El primer missatge que voldríem llançar avui a la resta d'ajuntaments és que no tinguin por, que tinguin sensibilitat social, que tinguin les idees clares, que tinguin valentia i que tirin endavant, que es pot fer, que realment l'exemple que expliquem, l'exemple que s'ha pogut compartir avui en aquestes jornades, és un exemple d'un fet real, que són aquestes sancions que s'han imposat i són les conseqüències que han tingut també pel fet que les entitats financeres han reaccionat davant d'aquesta greu problemàtica de l'habitatge social que tenim a la nostra societat.
Des de la plataforma d'afectats per la hipoteca valoren positivament tot el que s'ha avançat en un any i que cada vegada siguin més les administracions locals que estan responent al problema. Ara asseguren que continuaran treballant per exigir el compromís d'administracions superiors. Seguirem, perquè pensem que és de justícia i que ho necessitem, batallant perquè es canvi la llei, no? Perquè es doni una segona oportunitat a les famílies, perquè s'aturin els desnonaments i per mobilitzar habitatge buit. Precisament demà a Barcelona presentem una nova iniciativa legislativa popular que aquest cop arribarà al Parlament de Catalunya, que bàsicament proposa el mateix que proposàvem al Congrés dels Diputats, però adaptat a les competències catalanes. I des de l'Observatori d'ESC insisteixen que el que està passant a Espanya és una anomalia i que el que cal és voluntat política i actuar amb la llei a la mà per intervenir en el patrimoni en desús. L'administració no només ha de, perquè la ciutadania ho necessita, sinó que està obligada legalment a intervenir sobre tot allò que són incompliments de l'ordenament. Igual que intervenim sobre els incompliments de l'ordenament, per exemple, en matèria de tràfic, hem d'intervenir sobre els incompliments de l'ordenament en matèria d'habitatge. Els participants en la jornada han agraït la tutela que Terrassa està oferint a la resta de municipis en un tema sobre el que hi ha poca jurisprudència i han destacat la seva vocació de compartir i generar sinergies. Un tram de la Ronda de Ponent ja està tallat al trànsit en sentit nord. Al llarg d'un quilòmetre entre el carrer Urà, la Maurina i l'avinguda de Mercet, s'ha de col·locar una barrera de separació de 3 metres entre la Riera de Palau i la circulació. El motiu? Eliminar riscos d'esllavadissades i garantir la seguretat mentre no s'estabilitzen els murs i els talussos. Avui els operaris han tallat el tram sud, que va del pont de l'avinguda de Can Boada del Pi fins al carrer Urà. Demà s'acabarà de tallar tot el tram afectat, fins al pont de l'avinguda de l'Abat Mercet. Es recomana als conductors entrar a la ciutat per la B40 o l'avinguda del Vallès. Altres trajectes alternatius són el passeig 22 de juliol o l'avinguda Tarradellas. La línia 4 dels autobusos també canvia el seu recorregut. Al marge est de la ronda s'ha habilitat un sol carril en direcció sud. El ple municipal de desembre, que es farà demà dijous, aprovarà que Terrassa s'adhereixi a la Declaració Universal sobre els Arxius. Aquesta adhesió és un pas més per preservar la memòria històrica i alhora democratitzar l'accés a la informació amb l'administració electrònica. El ple de dijous aprovarà l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa a la Declaració Universal sobre els Arxius, elaborada i aprovada l'any 2010 pel Consell Internacional d'Arxius i adoptada per la Conferència General de la UNESCO el novembre de 2011. És l'expressió de les exigències fonamentals dels professionals de l'arxivística i la gestió de documents. És evident, doncs, que també ho fem envers de la preservació de la memòria històrica de la ciutat en aquest sentit i també envers de la garantia democràtica de preservar els drets d'accés a la informació per part de tots els ciutadans. A Catalunya hi ha una quarantena d'institucions que han adoptat la declaració, com les Diputacions de Girona i Barcelona o el Parlament, que va ser la primera cambra legislativa al món en fer-ho. L'adhesió de Terrassa és un pas més en l'interès de la ciutat per preservar la memòria històrica, protegir la seva identitat i democratitzar l'accés a la informació. Així, al llarg del mandat s'ha fet una aposta ferma per l'administració electrònica. Es poden fer tots els tràmits a l'Ajuntament de manera electrònica. No vol dir que es facin tots, però sí que es poden fer. Inclús tot el tema de la contractació ja es pot fer electrònicament, fins i tot l'obertura de sobres. I a partir del 15 de gener hi ha la factura també electrònica. Els responsables afirmen que el consistori local està al capdavant de la digitalització i gestió de l'administració electrònica. Aquest 2014 s'han iniciat 18.500 expedients digitals i s'han compulsat 67.000 documents. Només Madrid ha fet un esforç similar. Les vendes de vehicles han augmentat notablement respecte al 2013. A finals de novembre s'havien matriculat 2.145 turismes, un 22% més que en els primers 11 mesos de l'any passat. Les vendes dels vehicles tot terreny són les que més han crescut. A falta de les dades de desembre, la venda de cotxes a Terrassa serà molt positiva aquest 2014. I ajudarà la pròrroga fins al 31 de desembre de les ajudes del Plan PIB inicialment previstes fins l'octubre. El dels vehicles 4x4 és el segment amb un comportament millor, ja que amb les dades de novembre ja s'ha matriculat un 45% més que en tot el 2013.
En el que portem d'any s'han venut 609 vehicles tot terreny, un 61% més que els primers mesos de l'any passat i gairebé el doble que el 2012. Respecte a l'octubre, les dades del novembre són la meitat. Pel que fa als turismes, ja a l'octubre es van superar les vendes de tot el 2013. A 30 de novembre s'havien matriculat 2.145 unitats, un 22% més que en els 11 primers mesos de l'any passat i encara més un 38% per sobre de les dades de fa dos anys. Respecte a l'octubre, s'han venut un 30% menys de turismes. Finalment, les motos han tingut una millora més discreta d'un 6,6% respecte a l'any passat, però estan per sota de les de fa dos anys un 3,2%. Tot i així, s'han superat per molt poc les unitats matriculades en tot el 2013. Les vendes de novembre de 32 unitats estan en la línia de les l'any passat i les de fa dos anys, però la meitat de les matriculacions d'octubre. L'Ajuntament no considera imprescindible la construcció de la passera de Mútua. És la principal conclusió de la reunió d'ahir per analitzar les al·legacions presentades per les entitats al projecte d'ampliació i millora de l'accessibilitat de Mútua a Terrassa. La majoria de les consideracions reclamaven que la inversió per fer la passarel·la anés acompanyada d'una millora del servei sanitari prestat a la població. El projecte es replantejarà més endavant dins d'un procés obert i transparent, si les necessitats mèdiques i ciutadanes ho requereixen. Els representants de Mútua van explicar el projecte d'ampliar urgències i traslladar les consultes externes a l'edifici de la nova estació de Ferrocarrils a Vallparadís. Aquesta ampliació sí que es considera necessària. A principis de 2015, al gener o febrer, passaran pel ple el conveni regulador i la concessió administrativa d'espais per a la seva aprovació definitiva, i també els expedients de l'ampliació del servei d'urgències mèdiques i el trasllat de les consultes externes per a la seva aprovació inicial. Per treure la por al fracàs i compartir situacions i solucions per prevenir i afrontar el que pugui venir, 5 empresaris han explicat aquest dimarts alguns dels fracassos que han patit i quina lliçó en van treure. Ha estat en una taula rodona que ha organitzat el Parc Orbital 40 i l'Ajuntament. Posteriorment s'hi ha fet un col·loqui. El fracàs no és dolent, sinó que forma part de l'aprenentatge. Aquesta afirmació la subscriurà moltíssima gent, però a l'hora de la veritat, en la cultura mediterrània tendim a exagerar els èxits i a dissimular i ocultar els fracassos. Just al contrari que en els països anglosaxons i escandinaus, on compartir males experiències és molt ben vist. Per treure la por al fracàs i compartir situacions i solucions per prevenir i afrontar els que puguin venir, el Parc Orbital 40 i l'Ajuntament han organitzat una taula rodona al Quadrant Punt Zero. 5 empresaris han explicat alguns dels fracassos que han patit i quina lliçó en van treure. Després de cada cas hi ha hagut un col·loqui. Perquè el procés d'aprenentatge és inevitable i normalment quan tens una expectativa i no es compleix és quan pots reflexionar, madurar, és quan realment pots acceptar si l'expectativa era massa alta o si realment havies de ser més realista o si has de continuar i has d'insistir en altres camins, etc. O sigui que realment és un procés de maduració personal. Després de la taula rodona s'ha llegit un manifest que reivindica el dret a equivocar-se i a fracassar i els beneficis que pot suposar per l'enriquiment personal i professional de la persona el fet de corregir els errors. També condemna les humiliacions cap a les persones que han tingut algun fracàs. Aquest manifest es pot signar al web bancdelsfracassos.com, que també s'ha presentat aquest dimarts i que recull fracassos concrets. S'hi poden penjar experiències personals, professionals, acadèmiques, socials, etc., explicant el fracàs, què en va prendre, qui el va tenir i quins consells vol deixar. El Comitè d'Ètica Assistencial de Mútua de Terrassa ha celebrat els seus 20 anys d'existència amb una jornada de bioètica. Durant aquestes dues dècades, aquest òrgan ha elaborat guies i protocols que han servit per millorar l'assistència als usuaris. La Mútua de Terrassa ha celebrat aquest dijous el 20è aniversari del seu Comitè d'Ètica Assistencial. Aquest òrgan ha centrat la seva tasca en la bioètica, l'elaboració de guies i protocols i l'anàlisi de tots els casos que se li han presentat. Gràcies a això, han pogut incorporar canvis en l'assistència als usuaris per part dels professionals. Per celebrar aquest aniversari, la Mútua ha celebrat una jornada de bioètica en la que han participat expresidents del Comitè d'Ètica Assistencial i altres persones que hi han estat vinculades al llarg d'aquests 20 anys. També ha tingut lloc un debat sobre el passat, present i futur de la bioètica. Finalment, la professora de la Facultat de Biologia, Begoña Román, ha pronunciat la conferència Valors i virtuts dels professionals. Passem ara als esports. Com cada dia, Joan Gutiérrez ens apropa i repassa tota l'actualitat esportiva de Terrassa. Fins ara. Bona nit. Gran cap de setmana pel futbol americà garenc.
L'equip cadet dels Terrassa Reds van proclamar-se diumenge campió de la Copa Catalana, disputada a Santa Cristina d'Aro després de derrotar en la final els Pioneers de l'Hospitalet. Per la seva banda, el primer equip va sumar la segona victòria a la Lliga Catalana, en superar diumenge a Can Jofresa els Almogàvers de Salou. Els Reds es van mostrar molt superiors, tal com indica el resultat final 72-0 davant de la Ventafocs de la competició. Al descans, els agarencs ja guanyaven 46-0 i en el segon temps el tècnic local va aprofitar que el partit estava encarrilat per donar minuts als jugadors júniors del club. Amb aquest triomf, els Terrassa Reds s'acomiaden de l'any en una meritòria tercera posició a la classificació. El proper partit també serà a casa l'11 de gener contra els Torrelles Legends. No deixem el futbol americà, però parlem de la seva vessant més formativa, el futbol flag. Can Jofresa va acollir dissabte les finals de la Copa Catalana. Barcelona Búfals i Torrelles Legends van ser els guanyadors. Can Jofresa va acollir el passat dissabte les finals de la Copa Catalana de Futbol Flag en les categories Benjamí, Alaví i Infantil. Van participar diferents equips procedents de Catalunya, entre ells els Terrassa Reds. Aquesta competició enceta la temporada de la Federació Catalana de Futbol Americà per als equips de base, abans que el febrer comenci la Lliga Regular. La federació està molt satisfeta pel creixement que està tenint aquest esport entre els més joves, que animen a d'altres a provar-ho. Un esport que és molt dinàmic, és molt d'equip, es fa molt equip, i com hi pot jugar moltíssima gent, perquè es pot jugar de tot, doncs és un esport que és molt obert a tothom. És un esport en el qual qualsevol persona, independentment de la seva forma física, pot jugar. Vull dir, si ets més alt, més baix, més ràpid, més lent, pots jugar, hi ha posicions per tot. És una variant del futbol americà on el que es treu principalment és el contacte. Es juga sense casc o corassa i el contacte no està permès. Substituïm el contacte per als mocadors que porten els jugadors als laterals i el que en futbol americà seria un placatge, aquí és treure-li el mocador al portador de la pilota. A partir d'aquí es juga 5 contra 5 i el camp a l'ample amb un camp més petit. Anem creixent, a poc, és complicat, és difícil introduir-ho a les escoles, però anem fent. Ara mateix tenim 30 i algo equips en competició en 4 categories d'edat diferent. I estem contents perquè, tot i que no és com ens agradaria, anem creixent cada any a més equips, el qual vol dir que va tirant cap endavant. En l'àmbit purament esportiu, el Barcelona Búfals es van portar 2 títols de la Copa Catalana. En categoria Benjamí va guanyar els 2 partits de la final a 3 contra el Sarrià de Ter i el Vilafranca Eagles. En infantil va superar en la final el Barcelona Pagesos per 39-0. En categoria Alaví, el Torrelles Legends es van portar el títol en superar per 24-7 el Barberà Rookies. Del futbol americà al rugbi, jornada de contrastos pels carboners de Terrassa. L'equip femení va perdre per 6-27 contra el Sant Cugat en la darrera jornada, mentre que el sènior B masculí ho va fer per 0-94 amb l'Osona Rugbi. Qui continua amb una dinàmica molt positiva és el primer equip, que dissabte va sumar la 6a victòria a la Lliga. Va ser contra el sènior B del Club Esportiu Universitari per 50-20. L'equip agarenc va ser superior al conjunt barceloní i va acabar emportant-se un triomf per mantenir-se amb el grup capdavanter a la classificació. Els carboners són tercers, però només un triomf del líder, l'Hostals d'Amposta. El proper dissabte visiten el quart classificat, el Químic B, a la Teixonera. La caja! El Club Natació Terrassa va quallar una gran actuació al Campionat de Catalunya de Kius de Karate, celebrat diumenge a Vilanova i la Geltrú. La delegació garenca va penjar-se un total de 12 medalles, una d'or, 4 de plata i 7 més de bronze. Carla Páez va proclamar-se campiona en comitè juvenil femení de més de 47 quilos en cinturó taronja-verd. La natació va pujar-se al segon esgló del podi de la mà d'Andrea Blanco i Júlia Fontanet en cadet femení i de Víctor Galán i Carlos Molina en cadet infantil masculí respectivament. Pol Frade, Carla Trujillo, Maria Estrella, Iván Lopera, José Hernández, Adrià García i Llenya Navarrete van ser els representants de natació que es van penjar la medalla de bronze.
Parlem de pàdel, èxit de participació i de públic a la quarta edició del torneig de Nadal Pàdel 20, celebrat durant tot el cap de setmana a les instal·lacions del Terrassa Club de Pàdel, una competició que també va tenir la seva vessant solidària en favor de la Marató de TV3. Èxit rotund del quart torneig de Nadal Pàdel 20 organitzat el passat cap de setmana per l'empresa Elite Sports a les instal·lacions del Terrassa Club de Pàdel. 85 parelles, és a dir, 170 jugadors, van prendre part en aquesta competició solidària, ja que part de la recaptació anava destinada a la Marató de TV3. Es van recollir prop de 500 euros. Es podia jugar dissabte o diumenge. Les parelles guanyadores en la primera jornada van ser la formada per Jordi García i José Cano en primera masculina, Jordi Carrasco i Lorenzo Algaba en segona masculina, Ángel Parrilla i Elisabet Pla en femení, Carmelo Cano i Sandra Corbera en primera mixta i Martí i Marc Coma en segona mixta. Els campions en la jornada de diumenge en categoria masculina van ser Albert Martínez i Oriol Soler en primera i Xavi Arcos i Israel Serrano en segona. Sara Gràcia i Ana Casals es van imposar en l'apartat femení, mentre que en categoria mixta els triomfadors van ser Raquel Bermúdez i Rafa Herencia en primera i Verónica González i Juan Castro en segona. A més dels partits, els participants van poder disputar tie-breaks amb algunes de les figures del circuit català, com l'actual campió d'Espanya júnior, Marc Badia, la campiona de Catalunya, Eli Duran, o Lucía Sainz, parella número 6 del World Padel Tour. Doncs no deixem el pàdel, perquè diumenge va acabar les instal·lacions del Club Natació Terrassa el Man i Woman Padel Festival, un torneig de caràcter lúdic en el que van participar més de 200 jugadors entre l'apartat masculí i el femení. La competició, dividida en 7 categories, anava molt més enllà dels partits, ja que comptava amb un ampli programa d'activitats paral·lels adreçades a tots els públics. Hi va haver música en directe i encesa de llums nadalencs, a més de tot un seguit d'activitats dirigides als més petits. Mútua de Terrassa, l'associació esportiva Mitja Marató i els programes Activa't han organitzat aquest dimarts una nova conferència concebuda amb la idea de fomentar la salut mitjançant l'exercici físic. Sota el títol de La salut i l'esport, la xerrada ha abordat la importància de la pràctica esportiva com a mecanisme per fer salut. Han intervingut els doctors Santiago Sabatés i Carles Morera, del COTCAT, Unitat de Medicina de l'Esport d'Àctima Centre Clínic Mútua Terrassa. Tots dos han analitzat la medicina de l'esport en l'actualitat. També ha participat el doctor David Castol, metge del Servei de Rehabilitació de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, el qual ha parlat de la rehabilitació en el context dels esportistes. Un cop acabades les ponències dels professionals participants, s'ha obert un torn de preguntes pels assistents. I acabo, Laura, amb un apunt d'hoquei herba, perquè aquesta tarda la selecció espanyola masculina ha disputat el primer partit amistós davant de Polònia en una concentració que s'està fent a Alacant. Victòria pel combinat de Fresno Llez, 5-4. S'ha de dir que aquesta primera victòria ha tingut un clar accent negarenc, perquè dels 5 gols, 3 han estat de jugadors de la nostra ciutat, 2 de Xavi Leonard i l'altre de Marc Sallés. El proper partit contra Polònia serà divendres a les 3 de la tarda. Molt bé, doncs ja ens explicaràs com els hi va aquest proper partit. Farem una prèvia i en parlarem al llarg d'aquests dies. Demà més. Gràcies, Joan. Vinga, adéu. Com mana la tradició per aquestes dates, els casals de la gent gran de la ciutat organitzen festes i cantades relacionades amb el Nadal. És el cas de la festa del casal de la gent gran Anna Murià, que s'ha fet aquest dimarts a la tarda al bar-restaurant del complex Els Telers, seu del mateix casal Anna Murià, situat al carrer de Sant Ildefons. L'activitat ha comptat amb un concert de la Coral 2000 del casal, dirigida per Jordi Voltes. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha assistit a la festa de Nadal del casal de la gent gran Anna Murià, acompanyat de la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler. Fins diumenge teniu temps per visitar el gran mural Quilòmetre Zero que ha fet Octavi Intente a l'Arxiu Tubella. Es tracta d'una obra de gran format que l'artista va pintar a l'Escola Municipal d'Art. També exposa petits dibuixos pintats en blanc sobre cartolina negra.
L'artista Octavi Intente exposa a l'Arxiu Tovella el gran mural Kilòmetre Zero que va pintar fa uns mesos. Es tracta d'una obra de gran format que Intente va pintar de forma pública durant el mes d'octubre a l'Escola Municipal d'Art i ara, un cop acabada, l'obra es pot veure uns dies, però només fins diumenge. No, jo vaig buscar un títol que donés sentit a partir de zero. O sigui, es diu Kilòmetre Zero, que és de fet Kilòmetre O d'Octavi, que és deformant una mica el zero, i en certa manera ho feia vinculat amb, amb que si allò era una escola era gent que començava també de zero a la seva formació artística, per dir alguna cosa, no? I una mica per explicar que segurament després de molts anys d'experiència segueixes estant en aquest zero infinit, no? A l'Arxiu Tovella s'exposen també una trentena de petits dibuixos pintats en blanc sobre cartolina negra. Són espontanis, sense cap pretensió, improvisats i, per tant, inconexes entre si. Amb negre sobre blanc has de treballar molt i a la millor amb blanc sobre negre la gràcia és treballar-hi poc, perquè les llums de seguida et fan pujar els volums i quasi bé que és més un exercici de contenció que d'aplicació. Amb la mostra d'Octavi Intente es tanca el cicle de 4 exposicions abans de Nadal organitzada per Punt d'Art. Doncs aquí posem el punt final a l'informatiu vespre d'aquest dimecres. Ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també al Facebook, al Twitter i al YouTube de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la vostra atenció i us esperem demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé, bona nit.